tots no siguem lliures, no hi ha ningú que sigui lliure. És una mica diferent, això. Borro aquí i llavors posaré l'esquema una mica del que és... Potser el poso aquí al mig per anar més de pressa. Us apunto això. A majúscula sobre d'una S barrada. A minúscula a sobre d'una S barrada, una cesura, una S barrada a sobre d'una A minúscula. El que us acabo de posar aquí no són cap matema o cap cosa de matemàtiques, sinó que són realment les fórmules tal qual les fa servir Jacques Lacan per parlar del subjecte i de les tres fases de subjectivació. La primera fase li diu alienació. Això és llenguatge tot lacanià. La segona li diu separació. La tercera, ja l'he dit abans, és travessar. És un títol molt llarg, però això és original. Travessar la fantasia primordial. Travessar la fantasia primordial. En la teologia mística, a la primera fase, això ja és l'elaboració meva d'aquest diàleg, considero la que s'anomena la via purgativa, la segona és la via il·luminativa i la tercera és la via unitiva. I si parléssim de teoria política, i aquí tenim gent que ho pot fer millor, doncs aquí parlaríem de les societats premodernes amb una heteronomia. Premodernitat, heteronomia. Es veu això més o menys? Heteronomia. En la segona columna poso modernitat i ho poso modernitat en minúscula perquè la majúscula la guardo per l'amor, la llibertat. La modernitat la poso en minúscula. És autonomia. I en la tercera columna no sé què posar-hi perquè encara no ho hem viscut. O sigui que em podríem dir potser democràcia participativa. Jo ho posaria perquè Amy Goodman i Dennis Thompson, els que conec que ho treballen i després experiències de comunitats de base, també no sé. Ho poso per entre cometes perquè això crec que encara ho hem de construir entre tots. Democràcia participativa, a diferència de la democràcia formal o únicament representativa. Participativa. Bé, aquest esquema que ara intentaré explicar, per entendre'ns i situar el que he dit primer en aquest esquema lacanià, seria aquesta A minúscula, que ja explicaré què és, aquesta A minúscula té gènere. I aquesta A minúscula, en la darrera fase, que és la de la plena subjectivació, no desapareix. Això és molt important, veieu que està allà. O sigui, no és dir, no, hi arriba un moment que el cos ja no importa, arriba un moment en què fem una mena de salt espiritual, això és una mena de saltet espiritualitzador, i ja, no sé, estem en una mena de cel a la terra, una cosa així. No desapareix, però aquí està ignorada, ni surt. Aquí està a sobre de la S, que és el subjecte, i aquí està a sota. I aquest sobre i sota, doncs, totes les metàfores tenen límits, però aquest sota es correspon a travessar la fantasia primordial, que és una cosa que hem de fer i tornar a fer i tornar a fer. Per tant, no desapareix, perquè és que si desaparegués, desapareixeria jo. I si desaparegués, desapareixeria la possibilitat de saltar. I és la possibilitat de saltar que em constitueix com a persona. Per tant, no és que, oi, tant de bo no tinguéssim A. La A no és el pecat original, la A no és una noció de quelcom negatiu. És, en tot cas, i per aquells que els sembli suggerent, una manera d'entendre'ns com a persones que inclou necessàriament una cesura, que inclou una dinàmica de néixer de nou, això són metàfores evangèliques, una dinàmica de fer-me jo com a persona. I això és el que en l'antropologia teològica es diu ser fet a imatge de Déu. Ser fet a imatge de Déu no vol dir tu ets fet a imatge de Déu perquè Déu és diferent i tu ets una altra cosa. Ah, mira que bé, doncs això no lliga gaire, no. Ser fet a imatge de Déu vol dir que tal com Déu sigui, jo també. I això, els primers teòlegs i teòlogues de la patrística, també es pot dir matrística, i almenys en estudis de mares del desert es diu així, es diu amb una noció, no perquè sapigueu grec, poso grec, si feu bé, però ara ho posaré sense grec, és teosi. Teosi vol dir divinització. O sigui que això que us he descrit al principi, la teologia d'aquests primers segles i la de moltes altres tradicions que no tenen res de cristianes, en diu divinització. I
divinització també en podem dir, si voleu, doncs pels que sigueu més humanistes, humanització és el mateix. Humanització, divinització en el context cristià, cristificació, plenitud de la persona, arribar a Ítaca, és igual, no? Digueu com vulgueu, però la cosa és què hi posem en aquest punt d'arribada. En tenim o no en tenim? També hi ha persones que diuen, bueno, tu no cal tenir projecte i d'acord, des de moltes vessants diferents es pot fer una experiència profunda del que és ser humà. Però en aquesta que us presento, aquest saber cap on anem és fonamental i és un saber cap on anem que inclou necessàriament una cesura. I aquesta cesura em va bé per poder parlar d'aquesta S barrada, que aquesta S barrada és el dòlar, no? Que em diu aquí ens ha posat els diners, això seria el subjecte, la S de subjecte, però un subjecte que li poso això de lacanià i d'aquí ve el títol de la meva ponència, el potencial feminista del subjecte lacanià, perquè aquest subjecte amb la barra seria el mateix que Freud és més conegut, és aquest subjecte castrat, no? Que es diu la castració, però això sona fatal i a més sembla que només ho puguin experimentar doncs, aquells entre nosaltres que tenen un determinat òrgan i que els altres diem, doncs a mi no sé com em castren perquè d'això no en tinc. Doncs Lacan el que fa és passar-ho a l'àmbit simbòlic i del llenguatge i parlar d'aquest subjecte barrat, en diu així, el subjecte lacanià, barrat també és un nom que l'hauríem de canviar, jo li dic, i això sona més bé, almenys a mi, també té els seus problemes, però el subjecte místic, o el subjecte obert, el subjecte dinàmic, no sé, no em poseu el que vulgueu perquè això no està teoritzat, però vol dir, això és l'important, saber que ens entenguem de què parlem, vol dir un subjecte que mai no es pot objectificar a si mateix, per tant, no es pot entendre mai. Nosaltres cerquem d'entendre'ns, de delimitar-nos, de dir, jo sóc així, bé, malament, us agradarà o no, però jo intento comprendre'm a mi mateixa i tinc un dinamisme dintre que em porta constantment a intentar-ho, amb mi i amb els altres. Doncs aquest intentar-ho, que és sense el qual no existiríem com a persones, per tant cap problema amb què ho intentem, però és excel·lent que no ho aconseguim mai. Això és, diríem, des d'aquest punt de vista de l'S barrada, el que ens constitueix com a subjectes, que no som objectes. Els objectes són objecte de coneixement. Els subjectes són subjecte d'experiència. Això és una mica diferent. I ho són per a si mateixos, per a si mateixes i per als altres. És a dir, no és només a mi mateixa que jo no em puc conèixer. És obvi que és així, però clar, molt menys, i de fet no molt menys, sinó exactament igual puc, és difícil o és impossible conèixer, en aquest sentit cognitiu, atrapar cognitivament l'altre, la seva realitat profunda. És més, com més conec algú, i conèixer en el sentit bíblic vol dir tenir interacció sexual, doncs si sexual ho entenem en un sentit ampli, com profund d'afecte, doncs podem parlar d'aquest conèixer bíblic aplicat a tots nosaltres, com més conec algú, menys l'entenc en el sentit de poder-lo delimitar cognitivament. Tu una persona que no coneixes tens tendència a dir, escolta, com és aquella persona? Ah, sí, ja t'ho diré, és tancat, és de dretes, no sé què, o és d'esquerres, és igual, pam, i has acabat. Almenys tu et sembla que li has donat l'essencial d'aquella persona. Això és quan tu aquella persona no l'estimes gaire. Si l'estimes, dius, sí, clar, és que bueno, té aquesta part, però també té aquella part i de vegades és així, mira, tu saps què? Vine i te'l presento, o te la presento perquè al final has d'acabar així, si no, qualsevol paraula que dius sobre la persona que estimes és limitant, és petita, no és veritat, és mentida. El moment que l'has dita ja no és veritat. Doncs en aquest sentit paradoxal de que major coneixement vulgui dir menor capacitat d'aprendre cognitivament, és en aquest sentit que constituïm un subjecte amb una barra, però que, insisteixo, molt important, no és una barra negativa, no és una antropologia negativa això, una antropologia pessimista, una antropologia frustrant, ja comencem malament i a més pel mig ens hem de trencar i tu ja acabem perquè això serà un desastre. No, jo crec, i si així ho presento és perquè així crec que ho visc, que és eminentment positiu, és a dir, som inaprehensibles, som fets a imatge de Déu profundament, que aquesta és la definició de totes les espiritualitats de Déu, és que sempre queda més enllà i amb la qual cosa ens pot frustrar, però també ens està estimulant a tenir sempre això que necessitem, sembla, les persones, per ser-ho en plenitud, que és un horitzó obert, un horitzó que es pugui respirar, un horitzó on l'inaudit, l'inèdit, sigui possible. Allò que no ha estat mai abans, la novetat, la creació nova, hi ha moltes metàfores per parlar-ne. Aquest subjecte, que pot ser, quan el sent exposar en una classe, o llegeix en un llibre d'algú místic o mística, pot semblar un subjecte apassionant o apassionador, no és tan fàcil de viure.
Aquesta subjectivitat no és tan fàcil de ser viscuda, i aquí podem citar el conegut de tots llibre d'Eric Fromm, La por a la llibertat, però tants altres autors que han teoritzat sobre aquesta por precisament a viure'ns en aquesta subjectivitat oberta.